Hola, soc la Roser i em podeu trobar a la biblioteca del centre. Avui us vull parlar de dos temes. Per què hem de citar les fonts i com citem les fonts. Però abans deixeu que us expliqui una cosa. Aquest matí teníem una miqueta de mandra per venir i he pensat, he vist la moto del meu veí aparcada allà al carrer, superbé, neta, polida, amb el dipòsit ple de gasolina, de benzina, i he pensat, l'agafo per anar a l'escola. I he vingut a l'escola amb la moto del meu veí. No us ho creieu, que no? Esclar que no, jo no robaria una moto. Vosaltres robaríeu una moto? No, evidentment que no, perquè les coses no es roben, tenen un propietari. Doncs les idees tampoc es roben. Quan dic les idees vull dir les obres, les produccions, els experiments, els dissenys, els llibres, les obres d'art, el que sigui. Qualsevol producció intel·lectual o científica té un autor o una autora. Mireu, per exemple, Marta Alberch ha realitzat un estudi sobre la incidència de la Covid en la classe treballadora a Andorra. Ella ha fet tot aquest estudi sociològic, n'és l'autora. O també teniu aquí l'Albert Askerio, el director de l'equip mèdic de la Universitat de Harvard, una eminència, que ha descobert amb el seu equip que el virus d'Epstein-Barr pot ser el causant de l'esclerosi múltiple. Per tant, és l'autor d'aquest descobriment. Les idees no roben, us deia. Per això, els PRs, els projectes de recerca, però també qualsevol treball que feu a l'escola, al centre, ha de ser original. Evidentment, ha de ser amb idees vostres, amb conclusions de l'alumne. Evidentment que com a punt de partida prendrem estudis, idees i treballs ja existents, però sempre els hem de citar, els hem de fer constar. Per què? Per dos motius molt senzills. Per honestedat, per ser íntegres, per ser legals, també, per respecte a la llei, perquè existeix una cosa a Andorra i a qualsevol país que és la propietat intel·lectual. Per tant, l'hem de respectar per llei. Primer motiu, però també un segon motiu és per donar veracitat i per demostrar que el nostre treball, les nostres dades són autèntiques, que no les hem inventat. Imagineu-vos que jo ara us dic, noies, segons els experts, i m'invento una teoria. Què és segons els experts? No és res. En canvi, si jo cito un estudi segons l'estudi del psicòleg de la Universitat de Harvard, etc., estic demostrant d'on venen les meves dades, les meves teories, estic demostrant que són certes. Per això hem de citar. Fins i tot hem de citar, hem de dir sempre d'on venen les nostres fotos. Hem de fer servir, si podem fer servir imatges nostres que hem pres nosaltres, ideal. Si no, si les anem a buscar, hem d'anar a buscar-les a llocs on les imatges ja estan lliures de drets d'autor, on poden ser publicades. Teniu bases de fotografies com Flickr, com Pixabay, com Creative Commons. Aquestes imatges que surten aquí estan lliures de drets, per tant es poden publicar.